Bueno, doncs res, estem sortint ja de Sàrria, fa fresquíveris, són les 8 i poc del matí i per ara ens ho hem trobat tot tancat, així que cap segell per ara, els haurem d'anar col·leccionant pel camí. Avui emprenem la nostra primera etapa, que ens ha de portar fins a Portomarín, el poble on el camí francès creua el riu Minyó. Ens esperen 22 quilòmetres sense gaire desnivell, en què ens endinsarem en pobles i boscos de roures. Un començament d'allò més amable per una aventura ben memorable. Som-hi! No xardín, una noite sentada, o refreixo do branco luar. I per aquest cartell caigut d'aquí, s'intueix que allò que es veu allà és el monestir de la Magdalena. The Muffin Monastery. Res, també està xapat per ara. Estàs gravant? Per què estàs gravant ja? Sí, ja estàs gravant i tant. Buah, hem vist una paradeta d'una senyora que estava com... Bueno, tenia per posar donatius i hi havia un gosset Sam es deia. supermono, en plan un amor. Tot és que estem trobant relativament poca gent. O sigui, aquest tram normalment sol ser força concorregut, però suposo que com que encara no és Setmana Santa, doncs està una mica més buit. Acabem d'arribar a un poble que es diu Vilell, mireu que maco. No hi ha res més pixapins que anar pel camp i flipar quan veus un cavall. Bueno, estem caminant i està tot el camí plegat d'esglésies romàniques. Superfort. Mireu un arreo. És un tipus de magatzem molt típic d'aquí de Galícia, que està així elevat pel damunt del terra per evitar pestes i plagues. I mireu aquí les nostres videires superboniques. Per posar-vos una mica en context, el que estem fent és el tram final del camí francès. O sigui, el camí de Santiago està format per moltes rutes i nosaltres hem agafat la més concorreguda, la més coneguda, que és la que va des de Saint-Jean-Pied-de-Port, a França, fins a Santiago. Tu, de fet, Núria, ja havies fet el camí, no? Sí, fa 3 anys havia fet l'últim tram del que estem fent ara i vaig fer des de Santiago a Fisterra. Supermaco també, més desnivell. Va ser guai, sí. I aquí hem trobat un altre gosset superbonic. Ai, cosita guapa. Hola. Guapo. Espera, que ve l'altre. Bueno, l'altre que també. Això sembla la porta de la comarca dels Hòbbits. Ara mateix anem suavíssims, en fot una solana increïble i a més ens estem fotent canya perquè volem arribar per on és? Tot recte. Sí, que volem arribar bé de temps al dinar, que no se'ns foti gaire tard. Quant d'amor. Algú que et doni petons així mentre vens. Som un imant de gossets. ¡Ay, que me caigo! ¡Ay! Bueno, me'n vaig ja. Nos vamos ya. Hem de seguir... Mira aquí. Ara mateix som aquí i encara ens queda tot aquest camí per arribar fins a Portomarín. Mireu, a 100 quilòmetres de Santiago només. Un enganxin aquí que posa Aldeas Libres de Macroeólicos. Em recorda moltíssim, de fet, a la trama de la pel·li d'Asbestas. Boníssima, no sé si l'heu vista. Galícia, Terra Meiga. Mireu, aquí tenim el riu Minyó i al costat està Portomarín. El tenim a tocar ja. Aquí la campaneta de la Llibertat. I en quan creuem el pont aquest, ja serem a Portomarín. Bueno, ja estem aquí a Portomarín per fi i mireu que tenim aquí. Nyam! Per fi ensenyem les motxilles, ja portava moltes hores amb elles. Bon profit. Bon profit. I just wanna live while I'm alive. It's my life. Després d'una migdia de 3 hores podem gravar
on estem dormint avui, que és a l'albergue públic de Portomarín. Doncs ara el que farem serà tornar a baixar i explorar una mica... Vale. I explorar una mica Portomarín i a veure què ens trobem. Me mato. Està bona, està bona. Aquesta escalinata, que és per on hem accedit abans a Portomarín, era originalment una arcada d'un pont medieval. Portomarín, Estrella dos Desechos. I, bueno, bàsicament el poble estava allà, però es va inundar en els anys 60 per fer aquest embassament. I ara mateix estem al poble modern. Bueno, mireu què m'ha passat. M'he cremat i semblo la bandera de Polònia. I aquí estan l'edifici de l'Ajuntament i l'església de Sant Joan. El que és molt curiós d'aquesta església és que a dalt té aquests merlets que fan que sembli com un castell. I això és perquè la van fundar l'Ordre Militar dels Cavallers de Santiago. I ja per acabar tenim això, este manjar, unes empanades, unes tamborinyes precioses, superriques, i ja acabem el dia per fi. Així que res, fins demà.